Benvinguts a Empresarial Girona Televisió. Seguim un programa més coneixent tota l'actualitat empresarial i econòmica de la província gironina. Aquest programa sorgeix de l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, una entitat que aglutina a tots aquells empresaris que fan els seus primers passos en el món empresarial i també aquelles empreses ja consolidades. Sabent això, comencem amb el sumari d'avui. Per començar, coneixerem l'actualitat que ha marcat el món empresarial durant aquesta última setmana. Tornem un programa més a parlar amb Prat Saba d'Advocats per estar al dia sobre temes jurídics. Seguirem amb la tertúlia, on avui parlem amb la Genoveva Casellas, d'ACAM 23, i en Sergi Joaquín, del grup Arpuba. Tots els convidats regenten empreses de publicitat, retolació i marxandatge. Ens parlaran de la seva visió empresarial dins del seu sector i de la seva experiència en el res. En el reportatge d'avui coneixerem Icon, Serveis Informàtics, una empresa que elabora projectes informàtics pels seus clients, uns clients que ja arriben a tota Europa i Amèrica del Sud. I acabarem el programa parlant amb la directora de la Càtedra Joves Emprenedors de la Universitat de Girona. Descobrirem què són les càtedres o quins són els seus objectius. Comencem amb una nova edició d'Empresarial Girona Televisió. Més de 500 petites i mitjanes empreses gironines ja venen productes a través d'Amazon i 8 de cada 10 envien comandes a l'estranger. La plataforma en línia s'està revelant com un trampolí per a aquestes empreses que a través d'Amazon poden oferir el seu catàleg a través d'internet arreu del món. De fet, així ho evidencien les darreres dades fetes públiques. El 2015, el nombre de pimes gironines que va començar a vendre a través d'Amazon va créixer un 240% i la seva facturació a través de la plataforma es va multiplicar per 3. Girona és la demarcació catalana on més van augmentar les vendes internacionals que les empreses van fer a través del gegant del comerç electrònic. El vicepresident d'Amazon per a Espanya i Itàlia, François Nuits, destaca que el teixit industrial i empresarial gironí lidera un accelerat procés de transformació digital. Amazon.es ofereix avui dia 125 milions de productes diferents, des de llibres i videojocs fins a articles per a la llar i moda. D'ençà que Amazon va obrir la pàgina web amb aquest domini fa gairebé 5 anys, s'han afegit al catàleg fins a 68.000 productes nous cada dia. Amazon ven productes directament, però també permet a les pimes oferir el seu catàleg a través d'aquesta plataforma. El mercat dels drons, dispositius aeris no tripulats, podria generar un negoci mundial de 112.331 milions d'euros, encara que fons del sector rebaixen les expectatives en el que creuen una espècie de febre tecnològica, amb uns resultats modestos a curt termini. La consultora PwC va publicar fa una setmana el seu últim estudi del sector dels drons, on conclou que les potencialitats d'aquest mercat superen els 112.000 milions d'euros mundials, assentats en la versatilitat dels drons. Per àrees d'activitat, l'estudi pronostica que entorn de la construcció d'infraestructures, l'agricultura i el transport podrien concentrar-se els volums més alts d'activitat. En infraestructures, els drons poden obrir-se un nínxol de 39.911 milions d'euros, ja que aquests dispositius són molt aptes per recopilar informació durant les obres i poden executar treballs de risc, assenyala l'informe. En l'entorn de l'agricultura pot sorgir un mercat de fins a 28.608 milions d'euros, ja que els drons permeten cobrir grans extensions de cultiu i vigilar els equips instal·lats a les plantacions. I en el transport, la facturació pot aconseguir els 11.478 milions d'euros, una xifra en la qual ja han posat els ulls empreses com Google. Seguim descobrint temes jurídics amb Prat Saba d'Advocats. Avui en Luis Moreno ens explicarà les normatives que regeixen la instal·lació de càmeres de seguretat en els centres de treball. En els centres de treball es pot instal·lar càmeres, no només càmeres de videovigilància, sinó per seguretat, a fora o dins, per evitar robatoris, sinó que també es poden instal·lar específicament pel control laboral. L'empresari pot adoptar totes aquelles mesures de control que cregui oportunes per controlar els treballadors en el compliment de les seves obligacions laborals. Estem parlant, i això ja ho adelanto per un altre dia,
que pot controlar els sistemes informàtics, pot controlar mitjançant les càmeres de vigilància què fan i què deixen de fer els treballadors. Inclús s'ha arribat a instal·lar micròfons, per exemple, en una sala de joc, o també és molt típic gravar converses d'aquells treballadors que estan atenent a cara al públic mitjançant un telèfon. Clar, sempre hi ha unes limitacions, no es pot instal·lar un mitjà de control de qualsevol manera, sinó que sempre té que respectar la intimitat i la dignitat del treballador. Per tant, quan parlem de càmeres de videovigilància, el que s'ha de tenir en compte és que les càmeres es poden instal·lar en aquells llocs que siguin de treball, però no es podran instal·lar en llocs que afectin la intimitat dels treballadors, com per exemple llocs com els vestuaris o el menjador, perquè són llocs d'esbarjo i per tant no són llocs on el treballador efectivament estigui treballant i per tant en aquells llocs no els podrem posar. Per l'altre costat, lògicament, quan se graven imatges s'està produint una dada que afecta a la llei de protecció de dades i per tant haurem de donar d'alta aquest fitxer a l'Agència de Protecció de Dades, s'haurà d'instal·lar aquella enganxina que veiem en molts jocs de color groc, informant, i per una altra banda tenir també a disposició de totes les persones que puguin accedir a l'empresa un formulari amb les prescripcions que informa la llei. Per altra banda, els treballadors tenen que saber que abans sí que l'empresa tenia que informar expressament que s'instal·laven càmeres per al control laboral, però una recent sentència del Tribunal Constitucional només diu que només s'ha d'informar de la col·locació de les càmeres, sin que faci falta que s'instal·li, que es digui que són per control laboral. Una altra cosa a tenir en compte és si mitjançant aquestes càmeres detectem un incompliment laboral, si serveixen o no per sancionar i si això és prova, per exemple, per anar a un judici. Doncs sí, és a dir, si hem seguit tots aquests punts i hem informat que estan instal·lades les càmeres, les podrem fer servir per al control laboral i, per tant, per sancionar o inclús acomiadar un treballador, i aquesta gravació servirà com a prova per a un judici en el cas que s'arribi al mateix. A la tertúlia d'avui ens hem traslladat a la cafeteria Un Sol Món de Girona. Aquí és on hem pogut parlar amb la Genoveva i en Sergi sobre les seves empreses dedicades a la impressió, publicitat, disseny i rotulació, entre altres especialitzacions. Ens explicaran també la seva experiència amb el RES, la moneda social i complementària que dona un valor afegit al seu negoci. A més, la cafeteria Un Sol Món també forma part del RES. Jo soc en Sergi, del grup Arpuba Publicitat, que la fàbrica la tenim a Banyoles, tenim una botiga aquí a Pericot i després tenim un despatx comercial a Barcelona i fem tot el que és material i marcatge de temes promocionals, campanyes publicitàries i marxandatge esportiu. Llavors, també el que és uniformitat laboral, utilitzem diferents tècniques de marcatge, com és el brodat, o el sublimat, o el vinil, o l'estampació, làser, etc. I enguany fa 20 anys que varen començar i fem l'aniversari. I bàsicament a grans trets una mica és això. Molt bé. Bé, doncs em dic Genoveva Caselles. Nosaltres també tenim una empresa de regal publicitari, sobretot tenim taller de serigrafia, tampografia, també sublimat, també a nivell digital. Nosaltres, bé, és una empresa que ja va fundar els meus pares, ja fa 33 anys que estem al mercat i potser és molt a nivell tant a particular com a empreses, no tant a nivell de fabricació,
sinó tant de personalització. I bé, l'avantatge és allò, no?, de tenir el taller a casa mateix, doncs de poder servir 24 hores i de poder fer un servei ràpid i ajudar sobretot el client a nivell amb aquestes coses, no?, de dir, fas un servei però a la vegada també de poder-los ajudar a nivell d'entrega. Sí, amb les nostres empreses el servei és el que ens ha de salvar perquè per això mateix. és el que podem lluitar, donar una sobretot. mica el plus que altres més grans o amb un altre nivell doncs no poden fer-ho. No? És així. Nosaltres fa 3 anys aproximadament que vàrem entrar amb lo del res. Al principi va ser una cosa una mica a poc, però sí que va arribar un moment on doncs realment hi havia un flux bastant important i ens va permetre arribar a empreses que potser d'una altra manera segurament no hi haguéssim entrat o no hi haguéssim treballat. No per res, a vegades simplement per ubicacions territorials diferents o per proximitat purament del que dèiem abans, del servei que potser podia haver alguna altra empresa similar o que sigués dintre del nostre sector que els hi podia donar. Clar, jo crec que una mica el que ens ha portat aquests 3 anys ha sigut una mica això, no? Vull dir, veure com a poc ha anat incrementant la relació amb empreses dintre del RACS. Sí, nosaltres també, fa quasi això, uns 3 anys que hi som. I bueno, va ser un inici també que ens va costar, més que res perquè bé, a nivell de Figueres també s'havia començat havia entrat al res i bé, també, mica en mica, ha anat entrant, no amb molt de flux, però sí que ha anat molt bé per crear xarxa i per donar-nos a conèixer amb altra gent i també nosaltres conèixer altra gent i altres serveis que també ens han sigut molt útils. Sí. Jo crec que hem tingut una mica la doble vessant, no? Vull dir, que amb algunes coses diguéssim que podríem fer una lectura bastant positiva, no? De la relació i d'obrir nous mercats tant amb clients com amb algun proveïdor que no teníem. L'altre vessant, que seria si els clients els fiquessin, doncs, evidentment, no? amb un esglaó més alt, suposo que pel nostre sector el tema de proveïdors és una mica més delicat, simplement perquè és més difícil, no? de trobar-ne pels materials que nosaltres necessitem per la nostra activitat. Però bueno, això també et fa a vegades buscar quines altres sortides o quines altres formes tens de poder fer sortir aquest res, perquè al final del que es tracta és que hi hagi una entrada i una sortida. Trobo que sí, jo valoro que és positiu, però que en el nostre cas una mica l'esforç va per aquí. No? Sí, fins i tot és això, no? El que comentaves dels proveïdors, clar, ens costa molt a nosaltres poder fer sortir aquest res i quan parlem a vegades fins i tot el tant per cent o així, penses, ostres, és que clar, nosaltres a nivell de poder comprar amb res no podem comprar-ho, però sí que també ho compensa a nivell d'obrir-te més, de poder, dius, bueno, aquest tant per cent doncs, és com si pagués una comissió amb un comercial i et dones a conèixer al voltant amb altra gent. I que no hi doni sortida potser a nivell professional no et treu que després potser també a nivell personal sí que et doni beneficis. Nosaltres una mica, com el que dèiem abans, no? Vull dir, clar, al principi és un procés de que pràcticament acumules molt més del que no li dones sortida, no? Bueno, va arribar un moment que com veien que pel tema aquest dels proveïdors no teníem molta forma de donar-li circulació, doncs vam adaptar-ho una mica a lo personal, no? Dir, bueno, doncs, vam obrir una targeta per cada un dels treballadors i llavors ja mensualment doncs els hi anàvem posant un tant per cent en res, tant per cent relativament petit, la nòmina, perquè clar, vull dir, també tot ha d'anar una mica equànim, però sí que ha sigut una manera d'anar-li donant
una mica més de vida amb aquests resos que anem acumulant i que a vegades no saps ben bé per on treure'ls. Poder ha sigut la fórmula que sostinguda amb el temps, clar, ens ha donat més rotació. Després sí que és cert que n'hi ha coses puntuals a nivell de coses d'oficina o de temes de neteja, o n'hi ha una sèrie de cosetes que sí que ho estem fent servir i ja dic, és de les poques formes que tenim una mica d'anar-se traient. Clar, això ens ha fet també que en moments puntuals hàgim de frenar una mica, tornar... anar-ho mirant de regular. Faltaria poder una mica aquí de trobar més punts de recolzament per nosaltres, però... No, clar, és que és això, realment per nosaltres és molt costós perquè clar, a nivell de clients a vegades que et diuen ostres, només em pots fer aquest tant % de res? Clar, sí, perquè clar, tot aquell import de la comanda la pagues en euros i dius... Però per altre costat penses, és molt positiu la manera de dir, doncs t'estalvies despeses personals en euros que les pots pagar després amb res. I que dius, per aquí, el que dèiem abans, ja et compensa molt de dir, et treus unes despeses que potser hauries de fer en un altre moment. I que, doncs, el que comentaves, a nivell de material d'oficina, de neteja, o mira, a veure si d'aquí a poc també potser ens acaben deixant pagar la llum o així, però... No crec. Tornant una mica al que comentava abans, jo com a suggeriment poder marcar això, una línia de tant % o així, que potser fos més fàcil entre les empreses, doncs ja no entrar a la negociació del tant %, sinó ja saber que si tu vas a buscar un producte en una empresa que està dintre del res com tu, doncs ja saps que allò es mourà amb un 30, amb un 20 o amb un 50, el que sigui, però que ja poder facilitaria, no ho sé, vull dir, també les coses s'han de provar per veure si realment funcionen així. A nivell d'animar la gent, evidentment, més siguem, millor per tots. Sí que és cert que és bo per àrees, vosaltres esteu a Figueres, nosaltres estem a Girona, Banyoles. Jo crec que és bo respectar una mica les àrees de la gent, perquè clar, si a Figueres fóssiu 4 i a Banyoles fóssim 3 i a Girona fóssim 10, jo crec que desvirtuaria una mica l'essència de tot plegat. Jo crec que cuidant una mica les empreses que han anat entrant, cadascú amb el seu sector, evidentment s'han d'ampliar els diferents sectors que puguin entrar, i sí que és cert que així com amb alguns, per exemple, no sé, perruqueria, restauració, doncs és bo que hi hagi més d'un, evidentment perquè amb dos no podrien donar el servei que necessita. Amb altres activitats, doncs potser sí que val la pena més acotar-ho una mica més, perquè llavors el resultat també et motiva a ficar-t'hi més, a buscar més el treballar amb el res. No, doncs això mateix. El que és molt important també és a nivell de poder trobar més associats i també pel que parlàvem de donar sortida al res i per poder crear una xarxa més àmplia també, tant de bo hi entressin els proveïdors nostres i entrés molta gent per poder, això, que fos realment aquest intercanvi, que no fos només posar-hi només d'una part, que hi haguessin un anar i venir. I també això, que dintre les nostres àrees que no ens trobem massa trepitjats, que a vegades també ja prou costa sortir, sí. Però no, jo sincerament ho recomano moltíssim, molt. Avui al reportatge parlem amb Rafael Aguilera, gerent d'Icon Serveis Informàtics. Des de 2004 aquesta empresa elabora projectes informàtics estratègics pels seus clients, desenvolupant a mida softwares de gestió ERP i CRM. Actualment és partner de Microsoft Dynamics i realitza el manteniment preventiu i monitorització de sistemes crítics per a les empreses ubicades dins i fora de la província de Girona, implantant els seus productes i solucions tecnològiques arreu d'Europa i Amèrica del Sud. Sí, Icon és una empresa de serveis informàtics. És una empresa que es dedica ja des de fa molts anys a prestar serveis de valor afegit en tot el tema de desenvolupament de software, programació a mida, especialment el que són softwares d'ERP, programes de gestió, CRM, i la nostra especialització és ajudar les empreses. Va néixer el 2004, ja fa més de 12 anys que existim,
i va ser a través de molts anys en els quals jo havia treballat, ja tenia una cartera de clients, feia molts anys que em dedicava a aquesta professió, vaig decidir fer el pas de crear aquesta empresa perquè pensava que d'aquesta manera podíem créixer i podíem a més millorar els serveis que en aquell moment podia prestar jo de manera única. Actualment som un equip ja de bastantes persones, enginyers, tècnics, que m'ha demostrat que va ser, crec, una bona iniciativa. L'evolució d'Icon, com et dic, sobretot els primers anys va ser fulgurant. A continuació ja vam entrar en aquesta època que encara sembla que hi ha un punt d'inflexió, però que no podem dir que ens hem sortit del tot. I realment va ser un creixement molt alt. Vam créixer en personal, vam créixer en instal·lacions i actualment estem estabilitzats, però després d'un creixement de nou tot just l'any passat amb moltes persones que s'han incorporat al nostre equip, i actualment la sensació és que el camí seguirà sent així. Vull dir que aquesta evolució, per tant, positiva, molt positiva. Nosaltres, els nostres serveis estan dividits sobretot amb les solucions a mida. Nosaltres tenim grans comptes que treballem amb elles ja des de fa molts anys, que van dipositar en nosaltres la seva confiança amb el desenvolupament del software propi de gestió. Són empreses que algunes d'elles han crescut amb els anys i que actualment tot el seu software principal és nostre. Llavors, a partir d'aquí, els acompanyem també en software de sistemes, que a més ara ho estem evolucionant de forma molt ràpida i amb molt bons resultats en tot el tema dels hosting de serveis ja de servidors, tot el manteniment d'aquests servidors, tota la incorporació d'Office 365, però en tots uns aspectes absolutament molt amplis, més enllà dels que actualment creiem que les empreses coneixen. I a més, de tota aquesta experiència van generar un producte, que és l'Arizon, que és un software, que és un ERP, que és una solució que per nosaltres és ideal per a empreses que necessiten també un programa molt específic, molt concret, que els hi va molt bé, però que a més tenen com a punt la necessitat de mòduls molt específics que els ajuden a ser més competitius. Aquesta seria una mica la primera part, el que és, per tant, serveis a mida, serveis de programació a mida, sistemes i un producte propi. Però justament, des de ja fa uns quants mesos, hem passat a ser partners oficials de Microsoft a la línia de Microsoft Dynamics NAV, que és l'antic Navision. Aquesta solució per part nostra ha estat un pas endavant molt important, una aposta per incrementar cada cop més el nostre portafoli i tenir unes solucions cada vegada més professionals, més àmplies i que assoleixen ja uns nivells d'empresa cada cop més grans. Tot això a més ho complementem, per últim, amb una línia, una divisió important per nosaltres, que és la de formació, que va dirigida tant a un àmbit empresarial, on ens dirigim als nostres propis clients, complementant i ajudant-los en alguns aspectes molt concrets que també fa que l'ús de les eines que puguin utilitzar sigui cada vegada més eficient, més útil, més productiu, i per altra banda treballem en projectes formatius per a entitats públiques que hem desenvolupat durant els últims anys moltes coses bastant conegudes, algunes d'elles, i ara l'última novetat que ens han triat com un cas d'èxit a la província de Girona és un projecte singular que estem fent pròpiament com a Icon en aquest cas, i que ho estem fent pel SOC i que el dia 30 tot just se presentarà a Girona. És un projecte on incorporem nois i noies de garantia juvenil, de nois des de 16 a 29 anys, que els estem formant amb tot el que és tecnologia 3D, d'impressió 3D, un aspecte també de tècniques de venda i atenció al client i emprenedoria. I realment estem molt satisfets dels resultats que tenim fins ara. Nosaltres vam ser socis des de molt al principi. Crec recordar que jo em vaig fer soci l'any 95. Vaig ser un dels primers socis, ja estava creada anteriorment, però em vaig incorporar molt al principi. Realment, per mi personalment, m'agrada molt el món associatiu. És una associació que ha evolucionat també amb els anys i entenc que tot el que sigui una entitat que ajudi a conèixer-nos, a trobar sinergies entre nosaltres, és molt positiva. Nosaltres, a més, com a empresa, hem anat ara afegint-nos amb altres associacions. De fet, també aviat farà un any ens hem fet patrons de la Politècnica de la Universitat de Girona i participem també en altres associacions com l'Associació per a Empreses de Noves Tecnologies de Girona. Vull dir que som molt actius en aquest món associatiu i creiem molt i, evidentment, per nosaltres l'associació
d'empresaris i emprenedors de Girona és una iniciativa fantàstica. El nostre espai de futur actualment és consolidar-nos molt amb la situació actual. Creiem que el camí que estem prenent és molt interessant, no tant per nosaltres, però també pels clients que estem treballant al seu costat. Creiem cada cop més que la integració d'eines, de sistemes que encara considerem que no s'estan utilitzant o aprofitant, que inclús molts d'aquests sistemes o eines estan a les empreses, crec que és el camí. Si som capaços, a poc, amb aquesta àrea de formació, d'anar fent aquestes implantacions, aquestes incorporacions i anar-lo divulgant amb la nostra clientela i futures empreses que entenem que estem ara obrint molt bones perspectives, tot això crec que serà el proper camí dintre del món de la tecnologia. Per tant, aquesta és la nostra evolució futura. Estem també amb moltes ganes de que se'ns conegui més a nivell de tota la província. Nosaltres som una empresa, creiem que a nivell institucional som coneguts, per la nostra participació, que deia abans, en diferents associacions, però poder a nivell del mercat, a nivell de les empreses, la veritat és que el nostre àmbit és sobretot tota aquesta època ha sigut l'Alt Empordà. Per això també tenim previst properament obrir oficines a Girona, que serien les oficines centrals de la nostra presència com a Microsoft Dynamics, i no hem d'obviar i no hem d'oblidar que som també socis de Printers de Girona, que per nosaltres és una iniciativa conjuntament amb els nostres socis que realment obre també una línia de tecnologia, de futur, que és la que nosaltres realment ens sentim còmodes. Sempre pensar una miqueta més enllà i intentar ajudar que les nostres empreses clients, els nostres a vegades clients amics també, puguin anar evolucionant i puguin millorar i siguin cada vegada més productius i més eficients amb les eines que els podem nosaltres oferir. Per acabar el programa, parlem amb la directora de la Càtedra Joves Emprenedors de Girona. La Laura Batllocera ens explica què són, quines activitats s'hi fan o quins són els seus plans de futur. Les càtedres de l'UDG, el seu funcionament va començar a quedar reglat l'any 2004 pel Consell de Govern de la Universitat de Girona i en aquest reglament estipulava que les càtedres eren institucions que promocionaven l'estudi i la recerca dins d'un determinat àmbit de coneixement. Llavors, per promocionar aquest estudi i aquesta recerca, el que fan les càtedres és activitats de formació continuada, de docència no reglada, organitzen simposis, conferències, jornades, publicacions d'articles i activitats de transferència tecnològica en àmbits d'estudi molt concrets. L'organització de les càtedres queda estipulada en aquest mateix reglament que us comentava, en el qual s'estipulen dos òrgans de funcionament que són obligatoris. Un és la direcció de la càtedra, que la desenvolupa un professor que està en vinculació permanent a la universitat amb contracte a temps complet, i aquest exercici de la direcció es fa durant 3 anys, prorrogable durant 3 anys més, i les seves funcions queden estipulades en el conveni de creació de la càtedra. I l'altre òrgan que tenim és la comissió de seguiment. Aquesta comissió de seguiment està formada per el director de la càtedra, per un representant de la Universitat de Girona que està designat per al rectorat i per cadascun dels membres de les empreses o institucions que formen part de la mateixa càtedra. I després hi ha un tercer organisme, que és optatiu, que és el Consell Assessor. Aquest Consell Assessor està format per un mínim de 4 membres que siguin experts en l'àmbit específic de coneixement de la càtedra i el que fan són funcions d'assessorament de la direcció. Les càtedres venen finançades bàsicament per 2 línies. La primera és per la Fundació Privada Girona Universitat i Futur, que té com a patrons l'Ajuntament de Girona, la Diputació, el Consell Social i la Caixa de Pensions. I per tant aquesta és una font de finançament que tenen totes les càtedres de l'UDG. A part, cadascuna de les càtedres, també per reglament, està obligada a tenir un finançament mínim de 4.000 euros anuals que ve donat per un patró específic per cadascuna de les càtedres, que en el nostre cas és la Fundació Princesa de Girona. La Càtedra de Joves Emprenedors és una càtedra que es va fundar l'any 2009 en el marc del conveni de col·laboració entre Bancaja i les diferents universitats que hi havia a Catalunya i Espanya. Aquest conveni va deixar d'estar en vigor el 2015 i va ser quan la càtedra va firmar el conveni de col·laboració amb la Fundació Princesa de Girona.
Llavors, a partir d'aquest moment, la càtedra comença a treballar amb diferents objectius amb aquesta fundació. Estem ubicats físicament a la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials perquè, malgrat que les càtedres depenen orgànicament del rectorat, normalment s'ubiquen a la facultat on tenen el seu àmbit de coneixement, i en aquest cas el nostre és el d'empresarials, d'economia. Nosaltres, com hem dit abans, els nostres objectius són promoure l'estudi i la recerca en el camp específic de l'emprenedoria i, per tant, aquí portem a terme diferents activitats. Una de les línies que treballem és la línia de la recerca. En tant que som una càtedra universitària, s'entén que estem dintre del món acadèmic i, per tant, una de les nostres funcions és la recerca. I aquí estem desenvolupant diferents projectes per avaluar, per exemple, capacitats emprenedores entre els estudiants de la universitat o després també activitats de formació. Hem participat ara en el MOOC d'emprenedoria social, el Massive Online Open Course, que hem fet amb la xarxa XEU, la xarxa d'emprenedoria universitària, que hi ha en altres universitats com la Pompeu Fabra, la Rovira i Virgili, la UVic, la UB, o sigui que treballem en xarxa amb altres universitats. Després tenim una línia en el camp de les activitats pròpies del foment de l'emprenedoria. Són activitats que organitzem directament des de la càtedra, com pot ser el Girona Weekend, que ja hem fet 2 edicions, que és un cap de setmana on diferents persones que tenen inquietuds emprenedores es reuneixen per desenvolupar un projecte de negoci. I després tenim activitats d'acompanyament de l'emprenedoria que estan organitzades per altres entitats o organitzacions que són alienes, però que nosaltres també hi col·laborem. Les activitats de futur o el futur de la càtedra. Com et deia, la càtedra és una càtedra molt jove, té menys de 10 anys i per tant hem agafat com un segon renaixement amb aquest nou conveni l'any 2015 amb la Fundació Princesa de Girona. Les nostres activitats de futur són seguir treballant amb les línies que hem obert ara. En primer lloc, seguir amb les activitats acadèmiques, com et deia, amb la recerca d'avaluació de les capacitats emprenedores, no només estudiants de l'UDG, sinó a altres universitats o amb altres col·lectius com poden ser professorat, per exemple, per poder-ho comparar. Després també estem obrint i preparant les bases per fer la primera convocatòria dels premis al millor màster del màster que es desenvolupa a la Facultat d'Econòmiques, que és el màster en emprenedoria, i per tant volem fer una convocatòria de premis al millor treball. Després també volem seguir amb les edicions del Girona Weekend, que ens han donat molt bon resultat i creiem que és una bona activitat de foment de l'emprenedoria dintre de la universitat per als nostres estudiants i per exestudiants de la universitat. I després, evidentment, seguir col·laborant amb totes les entitats, institucions, empreses que tinguin per objectiu fomentar aquestes actituds emprenedores i treballs emprenedors de la nostra societat. Fins aquí el programa d'avui. Els esperem la setmana vinent amb més Empresa Gironina.